Sant Jaume i molts pobles estan de festa. El gaire, la sortida dels cruixers, ha tingut un component afegit d'emotivitat avui. Just el dia com avui, de fa 50 anys, l'any 1973, un grup de joves, juntament amb la delegació local de l'Obra Cultural Balear, van recuperar aquestes danses. I es Castell ha celebrat la festa del seu patró amb la missa solemne de Caixers i la posterior comitiva que dona pas al jaleo del dia de Sant Jaume, en què hi participen avui 67 cavalls. Bon dia. Després de la presa de possessió de Marga Proens com a presidenta del govern, el Parlament es prepara per iniciar l'activitat legislativa. La Junta de Portaveus, reunida fa uns minuts, ha acordat incloure a la sessió extraordinària del pròxim dijous la designació dels nous senadors autonòmics i la supressió de l'impost de successions, aprovat en el darrer Consell de Govern. La majoria parlamentària ja ha descartat incloure les preguntes de control a l'executiu i la petició dels socialistes sobre la compareixença de la consellera d'Habitatge per explicar el perquè de la paralització de l'expedient de compra dels habitatges de Metrovacesa. El treballador d'un supermercat del centre de Palma ha estat apunyalat aquesta matinada quan ha intentat evitar un robatori al negoci familiar. L'incident ha ocorregut al passatge que comunica el passatge de Mallorca amb l'avinguda de Jaume III de la capital. Dos individus han intentat robar la botiga que té oberta les 24 hores i quan el jove de 20 anys, que en aquell moment es trobava al local i ha oposat resistència, ha estat ferit a l'esquena amb un ganivet. La víctima ha estat traslladada a l'Hospital de Sant Llàzer per ser atès i ja ha rebut l'alta. El parc mòbil ha crescut de manera exponencial en els darrers 13 anys i a les Pitiuses ja hi ha més vehicles de motor que persones empadronades. Des del 2010, el nombre total de vehicles a Eivissa ha augmentat el 18% i el creixement s'ha enfilat al 32% en el cas de Formentera. L'alta sensació de calor, motivada per la suma de temperatures i humitats elevades, motiva les múltiples queixes entre els treballadors i els usuaris de l'estació intermodal d'autobusos de Palma. Els sistemes de ventilació són insuficients i ja hi ha hagut casos d'acobaments. Aquí ha habido varios desmayos, pero los de seguridad lo saben. Ah, sí, aquí sempre ha estat, com que està Baitero, aquí sempre ha estat calorós. Qualsevol lloc que vagi, que sigui, fa molta calor. Preocupació a la planta hotelera, als hospitals i les residències per l'anunci de la vaga indefinida de les bugaderies. Demà està convocada una reunió al TAMIP per intentar evitar una aturada programada per a partir del 1 d'agost. Els treballadors reclamen millors condicions laborals i salarials. El músic Richard Hawley torna a Mallorca després de 15 anys d'absència. L'exguitarrista de formacions tan reconegudes com Pulp o Arctic Monkeys actua avui i demà al Pati d'Armes del Castell de Bellver. Seran dos concerts acústics acompanyats per un guitarra en els que repassarà les peces més rellevants de la seva discografia.